L'objectiu d'aquest vídeo és el de presentar les novetats incorporades a l'InsaBiConte.net a la seva versió 2015.2. Bàsicament hi ha tres grans millores. Millores d'interfície d'usuari, el nou model 180 per l'exercici 2014 i el nou model 347 per aquest mateix exercici. Començarem pels canvis d'interfície d'usuari. Bàsicament es focalitzen amb l'aparença de les graelles del programa. Aquestes graelles es configuren a través de l'opció de menú Ver, Diseño de rejillas, Estilo. Si accedim a l'opció podem fer diversos canvis. Una és canviar el tipus de lletra, normalment a més gros. Si canviem el tipus de lletra, què passa? Que se'ns talla el text. Aleshores, ara es preveu això i es permet ajustar l'alçada de la fila a efectes que ens càpiga correctament. L'altra cosa és que ens permet mostrar les diverses files amb colors alterns, permetent activar o desactivar aquesta opció i permetent canviar el color al que més ens agradi. Per exemple, podem posar el groc. Si acceptem això, veurem com el programa canvia la seva imatge fent-ho d'aquesta manera. Ho tornarem a posar com estava i continuarem. El següent canvi és el model 180. El model 180 en aquests moments Hisenda, a l'ordre de setembre, l'ha documentat i demana més informació de la que estava prevista originalment. Això vol dir que hem de canviar la forma de comptabilitzar. Anem a veure com es comptabilitzaria un lloguer. Anem a la pantalla d'assentaments, demanarem nou i farem, per exemple, un de factures rebudes. Posem la data, posem el número de la factura, agafem el creditor, fem, per exemple, un lloguer de 1.000 euros més IVA. Anem a fer la retenció d'IRPF. Activem la retenció, indiquem la quantitat a retenir i resseguem el perceptor. Ja el tenim. I li donem la clau de retencions per lloguers. En la que li donem aquesta clau se'ns activa el camp de local arrendat, que és nou. La manera seria buscar-ho i diu que no hi ha dades. Com informarem aquestes dades? Doncs bàsicament podem editar el perceptor i l'hem de lligar amb una compte de creditors del pla de comptes. Un cop lligada, si modifiquem aquesta compte i anem a l'apartat d'arrendaments, podem definir un nou local. Ens inventarem una referència cadastral, el codi postal, el tipus de via. Barcelona. Agafem el municipi segons l'Institut d'Estadística. Exacte. I ja el tenim. Molt bé. Si guardem i guardem, ara ja podrem recercar i ens sortirà el local que hem d'escollir. La pregunta que se'ns posa és: i a tots els assentaments que hem fet al llarg de l'any, doncs en el cas de que amb una persona concreta sols se li hagi arrendat un únic local, no cal modificar-los, perquè el programa entendrà que si només hi ha un únic local és aquell el local arrendat. Només en el cas de que a la mateixa persona física o jurídica si li haguessin arrendat dos locals diferents, haurien de revisar els assentaments un a un informant el local que s'ha arrendat. A guardar. Com quedaria el model? Anem a la part d'IRPF, anem al model 180. Aquí a recordar que el botó d'ajuda ens dona pas a la documentació de com es calcula el model, com es fa el model i quines limitacions pot tenir. La resta és calcular, ja veurem que ens ha agafat la resta cadastral que acabem d'informar. I si fem un llistat de repàs, ja ens apareixeran les noves dades. Cal tenir present que la versió 2015.2 solament està adaptada al càlcul, però que no permet la presentació a l'espera dels validadors que subministra Hisenda. L'altre canvi que hi ha és el model 347. Aquest model, igual que l'altre, té adaptat al càlcul, s'ha documentat el sistema de càlcul amb com es calcula i quines limitacions té. I si mirem una fitxa de declarat, observarem que incorpora el camp d'inversió subjecte passiu,
el règim de dipòsit no duaner i les opcions del règim especial d'IVA de caixa, que en aquest cas aquesta empresa no estan actives i no apareixen. Alhora s'han adaptat les llistes de repàs creant més variants i adaptant-les a la normativa actual. Anem a veure com quedaria un llistat de repàs d'exemple. I aquests són a grans trets els canvis que hem incorporat a la versió 2015.2. Esperem que siguin del vostre interès.